circuit, el nostre circuit, lligat a la cursa molt bé, sempre una organització, un circuit un poc exigent, però bueno, que a mi me se dona molt bé ja que me'l conec i m'agrada molt. Pues bueno, això comentava, comencem a agarrar ritme del circuit, els competidors pues, ja comencem a conèixer-nos i a col·locar-nos i res, avui volia ja donar un poc de canya o coneixement al que va primer, que és Jesús Agrelles, i en la meva categoria i intentar pues, posar un poc complicat encara que ell té molta qualitat. Bueno, això, les càrregues les compensa entre jo i el meu entrenador, anem intentant compaginar amb els companys de l'Ondara Triesport, un gran club també, company de Berger, i intentem donar un poc de qualitat a aquest club de triatló que tenim ahí en la Marina.